Aquestes setmanes us el contentulat Fonchito la Lluna, que està escrit per el Mario Vargas Llosa i il·lustrat per la Marta Chicote-Huy. És de l'editorial Fawara i espero que us agradi molt. Feliz Sant Jordi! Fonchito i la Lluna Fonchito es moria de ganes de fer un petó a les galtes de la nereïda, la nena més bonica de la seva classe. La Nereida tenia uns ulls grans i molt vius, una seta arromengat i uns cabells negríssims, una pell blanca com la neu, que devia ser, pensava en Fongito, més suau que la seda. Un dia, durant l'hora del pati, es va atrevir a apropar-se a ella i, sense que els escoltessin els seus companys, que jugaven al voltant, li va dir... M'agradaria fer-te un petó a la galta. Em deixaries? La Nereida es va posar una mica vermella. El va mirar molt seriosa abans de contestar i li va dir Et deixaré si baixes la lluna i me la regales. Fonxito es va quedar trist i desmoralitzat. Què volia dir aquesta resposta? que la Nereida mai el deixaria fer-li un petó a la galta. Però des de llavors va començar a fer una cosa que no havia fet mai abans. Passar-se molta estona mirant la lluna bocabadat des del balcó o les golfes de casa seva. És a dir, quan la lluna sortia, el que passava molt poques vegades a la ciutat de Lima, ja que el seu cel normalment sempre està ple de núvols durant molts mesos de l'any. Un d'aquells dies estranys en què la lluna brillava al cel com un formatge rodó, després d'haver-la contemplat molta estona, en Fonchito va suspirar i va baixar a la seva habitació a dormir. Llavors, el cor se li va accelerar hem veure que la lluna no només estava al cel, sinó que també als seus peus. Reflectida en un cobert regadora que utilitzava el seu pare per regar els testos amb geranis que donaven color i vida al balcó de casa seva. Es va anar a dormir feliç i agraït a la casualitat o als déus, perquè estava segur que havia trobat la forma de complir amb el que li demanava la Nereida. El dia següent, en Fochito, li va dir a la Nereida a l'hora del pati «Ja està, ja sé com baixar-te la lluna i regalar-te-la». «Quan podria anar a casa teva de nit a l'hora que surt la lluna?», li va contestar la Nereida. Excepte un dijous, perquè els dijous el meu papa se'n va al club amb els seus amics i la mama juga cartes amb les seves amigues. El següent dijous, en Fonchito es va presentar al vespre a casa de la Nereida. La nena va portar el Fonchito a la terrassa, ja que l'havia demanat Fonxita va observar el cel i va somriure. Tenia sort. Allà estava la lluna, groga i rodona, brillant intensament. Llavors, li va demanar a la seva amiga un cubell ple d'aigua. La Nereida ho va fer i es va quedar observant-lo intrigada. Fonxito va agafar el cubell va mirar el cel, es va moure per la terrassa, buscant el lloc més adequat i per fi va posar el cubell al terra amb la mà va fer que la seva amiga s'apropés Quan la Nereida va mirar el que la mà de fungitó senyalava va veure en el fons del cubell tremolant suauament amb el moment de l'aigua una petita i una rodona i groga. La va estar mirant molta estona, sense dir res i sense mirar el seu amic. En Fochito es preguntava si el cor de la Nereida estaria colpejant-li el seu pit tan fort com el seu cor colpejava el seu. Va saber que sí, quan la Nereida, encara sense mirar-lo, li va apropar la cara perquè li fes un petó a la galta. Conte explicat, conte acabat. Feliç Sant Jordi!